Benvingut, benvinguda al cuidat d'avui. Volia començar fent una petita reflexió de quin crec que és el paper del ioga. L'objectiu del ioga és la unió, la calma mental, la serenitat. Poder passar d'un estat de dispersió o de confusió cap a un estat d'estabilitat, de consciència, de serenitat. Podria dir que és com un camí, com un recorregut que va de la perifèria cap al centre. Per tal de que això esdevingui, hem de poder crear unes condicions d'escolta, d'espai interior, que ens permeti percebre què hi ha darrere de la immobilitat o quins elements de la nostra personalitat reaccionen davant d'aquesta proposta. Això ens suposa despertar la nostra sensibilitat, explorar la intuïció i obrir el cor en cada asana, en cada instant de la pràctica. Tot plegat és per arribar a l'estat de silenci, de meditació, de completud, en la que tot és un. Aquesta connexió entre el cos, la ment i el cor, que moltes vegades anomenem meditació, intentaria consumir o resoldre aquesta dualitat entre cos i ment davant el patiment, l'obsessió, la dispersió i sobretot aquest pensament que es mou constantment a la nostra ment. Per arribar a aquest estat només puc predisposar-me, però no puc obligar-me a arribar-hi. El ioga proposa un procés, un camí d'estabilitzar el cos, la respiració i com a conseqüència la ment de forma progressiva. En ioga hi ha un concepte que és Sthira Sukha, que significa estabilitat i confortable. És per això que en molts moments i en moltes càpsules et diré que trobis una postura estable i confortable. Totes les posicions de ioga són un precepte, un camí per poder arribar a culminar la postura de sentada, de meditació, de manera estable i confortable. El ioga ens ofereix una escala, m'agrada pensar-la com una escala, que ens ofereix una sèrie d'esgraons, de bases i posicions físiques, i que aquest cos nostre és el vehicle per recórrer tot aquest procés. El propòsit d'aquestes càpsules, del cuidat cada dia, és acompanyar-te, apropar-te a aquesta escala. Però l'escala la puges tu, l'experimentes tu. Jo et proposo que sigui una via o un camí per desenvolupar la teva atenció, la teva sensibilitat i la teva percepció, que ja està en tu, i que seran necessàries perquè puguis integrar la posició a la teva pròpia realitat, tenint en compte les dificultats, límits, capacitats i habilitats del teu vehicle. Una altra idea clau
per mi des del ioga i a la vida és que qualsevol límit o obstacle està davant nostre per observar-lo, reconèixer-lo i potser el més important, poder-lo traspassar a través de l'observació relaxada i del saber i sentir que estàs amb tu mateix, amb tu mateixa. Per jo el ioga no és una qüestió d'esforç, sinó de presència i respecte, com l'amor, com la vida mateixa. Potser són paraules, però realment quan això succeeix, floreix el verdader camí del ioga, el que ens porta a un millor autoconeixement i per partir d'aquí, com una porteta que s'obre, obrir-se a l'experiència d'unió amb un altre ser, que encara aparentment siguem iguals, tots tenim una pròpia identitat i un recorregut, un camí de l'escala de la vida diferent, autèntic. Compartir l'essència del ioga per mi és conduir-nos d'un estat de com dir-ho? D'aquest moment present i acompanyar-nos cap a un camí, estat de consciència, sobretot centrant-nos en nosaltres mateixes. Hi ha un altre concepte sànscrit, Karmasu Kausalan, que ve a dir viure en presència de l'esperit o del ser. Unió, o sense la separació del tot, del res. Si podem viure en aquesta presència completa, atenció plena, cada una de les coses, situacions de la vida estaran com banyades d'un sentiment d'unitat, d'interrelació i de recolzament mutu de la vida amb tu. Aquest sentiment ens dona, ens ofereix estar en relació amb el tot, en mi, en cada instant. Certament a la vida hi ha moltes coses que ens succeeixen que impedeixen aquesta manifestació de la consciència. Sobretot viure en l'automàtic o en els esquemes del cercle mental i les creences del dibuix del propi personatge, que inevitablement ens porten a la via de la insatisfacció, de la frustració, del dolor, de l'allunyar-nos del que realment som. El propòsit del ioga és, per tant, interrompre aquestes cadenes, aquests hàbits, i des de l'observació frenar aquestes reaccions incontrolades de la ment, per dirigir-les, per acompanyar-les, com quan agafem de la mà un fillet, un nen, per ajudar-lo a travessar la carretera sense perill. Podria ser una imatge que ens acompanyi en aquestes càpsules. Simplement senta't acompanyada, acompanyat,
travessar un trosset i seguir tot sol, en tu mateix, en tu mateixa. La clau del ioga que és un estat i no una forma o una fórmula. Aquesta experiència l'haurem de viure. Mentrestant, podem tenir la il·lusió de que mentre fem aquestes càpsules o practiquem les nostres classes de ioga, de hatha yoga, o de qualsevol ioga una mica més físic, és només un camí, una escala. I que la nostra verdadera búsqueda, cerca, trobada, és l'estat d'unitat. Rep totes aquestes eines, càpsules, reflexions, per viure en l'experiència en aquest estat interior i obrir la porta a que aquesta experiència d'unitat, de serenitat, de calma, d'unió, esdevinguin en tu. Observa si és possible mantenir una postura estable i confortable. Bé sigui assentada, assentat, en postura de meditació o en una cadira, si no tens gaire pràctica. I permetrem uns instants de viure, de reconèixer la presència de l'estar aquí, del moment present. Només observant la postura física, observant un bon suport de glutis, de cuixes, de genolls, de cames, de peus, i de buscar estabilitat i longitud a la columna. Relaxant espatlles, deixant els braços en una posició còmoda, confortable, poden estar sobre les cuixes, poden estar amb els palmells de les mans en l'aire, que això ens permet mantenir escàpules una mica més juntes i el pit obert. Observa l'espai de la clavícula, la zona del coll, de la nuca, la barbeta, un pèl dirigida cap a dins, buscant alhora verticalitat en el cap, com si la part superior del cap, on ens posaríem una gorra, hi ha un fil que m'estira i m'alinea tota la columna. I alhora trobo estabilitat i una sensació confortable a tota la columna, a tot el tronc. I m'adono que aquesta postura em permet eixamplar, obrir tota la caixa toràcica en cada inhalació i en cada exhalació, expiració. Sento com es recull tota la caixa toràcica i la zona del ventre melic entra cap endins, buidant tota la capacitat pulmonar per sentir uns instants la sensació de pulmó buit.
fins que arriba l'instant d'una nova inspiració. I sento tota la capacitat que té el meu pulmó ara, en aquest instant. Sento l'aire a dins. Fins que arriba l'instant que necessito començar a expulsar l'aire. I vaig sentint com es buida tot el pulmó. I de nou entra al ventre, al melic, buidant al màxim tot el meu pulmó, alhora que mantinc una postura relaxada, no tensa, a tota la columna. Em sento confortable, forta, fort, estable, ben recolzat a la cadira, al terra, al coixí. La columna, com el mateix nom diu, subjecta aquest vehicle, aquest tronc i aquest cap. I alhora permet el moviment de tota la caixa toràcica a l'inspirar. I també quan es buida i s'arreplega l'interior del ventre, de la capacitat pulmonar, la columna segueix estable i confortable, immòbil dins de les meves possibilitats. Ara bé, si hi ha dificultats en aquest vehicle, problemes, o un dia en què sents el cos molt cansat, incapaç d'aguantar-se en la postura, pots permetre't tombar-te en un espai fort que t'aculli, una alfombra, o sobre un suport més alt, un sofà que sigui dur, confortable, o inclús sobre el llit si estàs en un moment convalescent. Per poder anar endins a observar com respires, com vius aquest instant present. La respiració ens permet, és un medi que ens ajuda a observar la psique. I la respiració ens ajuda a regular el moviment de la ment, dels pensaments, inclús de clarificar el pensament i de percebre un equilibri, un benestar. Observa la vida com entra en cada inhalació i inspiració. I com la vida marxa, es deixa anar tot allò que ja no necessites en la expulsió de l'aire. Com la pròpia vida. Arriba i se'n va. I observo aquesta escala per comprendre, per assumir-ho, que la vida arriba en el meu cos. Hi ha tot un aire, un oxigen que donarà nutrició a tot el meu cos físic i que també impactarà la meva psique i percepció sensorial, sensitiva, de tots els meus cossos més sutils. I acullo cada respiració amb consciència, amb presència.
Fes la teva darrera respiració conscient aquí. Observa els teus ulls aclocats. Apropa els palmells de les mans entre ells i deixa que freguin, pujant i baixant, fins que sentis molta escalfor entre elles. I quan la notis, fas 2 petits recipients amb els palmells de les mans i els apropes a l'espai dels ulls, sense pressionar les parpelles, i deixa que aquesta escalfor la rebin aquests ulls que han estat probablement tancats tots aquests minuts, i ves deixant anar aquí que es comencin a entreobrir els ulls, s'acostumin a la llum. Depèn del moment del dia o el lloc que estiguis, serà més intens o més relaxat. I fes 3 respiracions aquí amb els ulls oberts, adonant-te que tot el teu cos està despert, obert, aquí i ara. I donar-te les gràcies per estar amb aquesta càpsula d'avui. Pots repetir-la tantes vegades com desitgis, com sentis. I si tens ganes de compartir aquesta experiència amb algú altre, pots passar-li la pàgina web de www.essentiam.com. Probablement si has arribat aquí és que ja coneixes aquesta pràctica, aquesta pàgina web pràctica, i pots posar un like si ho consideres oportú i compartir la teva experiència després amb els altres. Aquest és el camí veritable del ioga. Començar amb un mateix per després que aquesta alegria, beatitud, benestar, serenitat sigui compartida amb els altres sers. Que tinguis molt bon dia i fins demà. Gràcies.